Bé, bona tarda i benvinguts a aquesta tercera sessió del cicle de conferències El país que volem construir. Com sabeu, aquest cicle l'hem organitzat en dos blocs diferents, un primer bloc sobre institucions polítiques i un segon sobre valors, sobre cultura política. A la primera sessió vam convidar el professor Ferran Requejo, que amb en Josep Rull van fer una sessió marc del sistema polític des d'un punt de vista global, amb un zoom gran sobre quins models de democràcia, quins nivells d'institucions. Aquesta segona, tercera i quarta sessions les hem organitzat sobre el Parlament, com sabeu, la setmana passada, els que vau venir, avui sobre l'administració pública i la setmana vinent, dimarts vinent, sobre el poder judicial. Bé, com sabem, en el model de democràcia representativa, els partits polítics i el Parlament tenen el rol de formar la voluntat política d'un país, d'una nació, i se li atribueix a l'administració pública, com a part subordinada al govern, el fet d'executar les decisions polítiques, les decisions que pren el govern. És a dir, l'administració executa aquelles decisions que pren el govern. Per dir-ho d'una manera gràfica, el govern seria el cap que pensa i l'administració pública seria el braç que executa. Des d'aquest punt doncs, té un caràcter instrumental al servei de les diferents majories elegides democràticament pel Parlament. Les relacions entre les dues institucions, govern i administració pública, ambdues formen part del que encara s'anomena tradicionalment el poder executiu, són de separació, de subordinació, de continuïtat de l'administració, d'independència, de politisme, etc. Bé, per parlar de la sessió d'avui hem convidat el professor Albert Serra i a Meritxell Masó amb aquesta voluntat que tenim en les dues sessions de portar un especialista, un tècnic especialista, un acadèmic, un professor de la universitat, de l'acadèmia, perquè ens expliqui una visió més acadèmica, per dir-ho així, i després un responsable de partit o de govern, la persona que tingui les responsabilitats polítiques més significatives dins del respectiu àmbit. Com sabeu, nosaltres defensem en aquest cicle de conferències de cara a l'estat propi, defensem un model de democràcia que combina realitat i utopia, és a dir, en realitat la voluntat de solucionar els problemes del dia a dia dels ciutadans, millorar les seves condicions de vida, però també utopia en el sentit de millorar el model de democràcia, de pensar l'endemà. La democràcia no és un sistema perfecte, però sí que té aquesta clara voluntat de perfectibilitat, de millora. Un dels teòrics de la democràcia, Robert Dahl, que ens va deixar fa unes setmanes, parlava de la democràcia com un viatge inacabat. És a dir, que sabem quan comença aquest viatge, a l'etapa actual, doncs posem, després de la transició de democràcia, el 78 o 79, amb els textos encara vigents, però entenem la democràcia com aquesta clara voluntat d'anar millorant, d'anar perfeccionant. En aquest horitzó cap a un estat propi, penso que la sessió d'avui, com les anteriors i les properes, doncs tenen aquesta clara voluntat dins de l'horitzó d'aconseguir un estat propi de millorar. Però com dèiem l'altre dia, entenem l'estat com un instrument. L'objectiu és millorar les qualitats, les condicions de vida dels ciutadans, millorar el nostre país. Breument, la presentació dels dos ponents, l'Albert Serra i per ordre d'intervencions. El professor Albert Serra és director del programa del màster Administració Pública de SADE i també director de l'Institut de Governança i Direcció Pública de SADE. És llicenciat en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona, màster en Direcció Pública de SADE i diplomat en Funció Gerencial a les administracions locals, també per SADE. Com a experiència professional destacarem alguns dels seus llocs on ha estat gerent, per exemple, del sector de benestar social de l'Ajuntament de Barcelona, gerent de l'Institut d'Estudis Metropolitans, també de Barcelona, dels Col·legis Professionals de Lletres i Ciències i també del Col·legi Professional de Psicòlegs, i ara comentàvem, gerent de l'Avenç. I ha treballat per organitzacions internacionals com Nacions Unides, el Banc Interamericà de Desenvolupament i la Unió Europea. Actualment també és membre del Consell Assessor del Programa d'Atenció a la Dependència de la Generalitat de Catalunya, i algunes de les seves publicacions que destaquem són Model per la gestió del programa de serveis d'atenció domiciliària municipals, el màrqueting de serveis i gestió pública, la gestió dels serveis socials, manual bàsic de referència, los servicios a las personas, la gestión transversal, expectativas y resultados. Posem 3 punts suspensius, entre altres, perquè n'hi ha moltes més.
Bé, i a continuació, la Meritxell Masó, que és secretària d'Administració i Funció Pública del Govern de la Generalitat, és llicenciada en Dret i màster en Gestió Pública per ESADE, també és màster en Dret Públic i Organització Administrativa per la Pompeu Fabra, ha estat anteriorment directora de Serveis del Departament d'Interior del 2011 a 2013 i també fins a l'any 2010 va ser cap de Servei de Gestió Administrativa de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I com a docent és professor associada a la Universitat Politècnica en el Departament d'Organització d'Empreses, és director del Màster en Gestió Pública per la Universitat Peruana de Ciències Aplicades, el Perú, i també ha estat formadora a l'Escola d'Administració Pública. Bé, moltes gràcies per la seva atenció. Repetim, com les anteriors vegades, tots tenen en la seva taula, en el seu seient, un full per si volen enviar-nos preguntes al llarg de la sessió, perquè nosaltres anirem recollint de cara a la segona part del debat, i com les anteriors sessions els donem una intervenció de 25-30 minuts, si us sembla bé, a cada ponent per després passar al debat. Bé, moltes gràcies i té la paraula el professor Albert Serra. Merci. Moltes gràcies, bona tarda. Se sent? Sí, està connectat això. Bé, en primer lloc agrair la invitació a Convergència Democràtica de Catalunya i Joaquim Molins a participar en aquesta reflexió i aquest debat. No és habitual poder contrastar amb una formació política com és un partit i em sembla que em anirà bé poder tenir aquest escenari de discussió i de treball, i també poder compartir la taula amb Meritxell Masó. Estem treballant junts fa molts anys i amb aquest mateix tema, que com diem és un tema per gent rara, aquest assumpte no acaba de saber-se molt bé. Jo voldria començar per aquí, potser. La ponència o la meva aportació pretén ser una miqueta un marc general de reflexió sobre per què una reforma de l'administració, per què això té valor o té importància. De fet, m'he posat 3 subtítols. Per què a la política li ha d'interessar la reforma de l'administració? Perquè no és evident que li interessi. Quins eixos per la millora de l'administració poden ser els que necessitem o els que podem tirar endavant, i quina estratègia de gestió del canvi és la més adequada per aconseguir una cosa tan difícil com la reforma de l'administració. Hi ha un cert consens a la política i en el món institucional que això d'embolicar-se en la reforma de l'administració és un mal negoci. Un negoci molt complicat, molt difícil de fer, amb una rendibilitat política més aviat baixa i amb una visibilitat cap a la ciutadania fonamentalment probablement plena de conflictes. Per tant, acaba sent un tema que a l'hora de fer l'agenda política acaba quedant-se, o sovint és fàcil que es quedi en algun racó. Per tant, aquesta seria una primera aproximació, perquè a la política li ha d'interessar la reforma de l'administració sapient que té un cost molt elevat. Segur que hi haurà conflictes, segur que hi haurà confrontació, segur que hi haurà marramiaus de molts sectors professionals de l'administració que els semblarà que això és un atac frontal cap als seus interessos, etc. Per tant, és una aventura complicada i difícil d'abordar. I per tant, aquesta seria la primera pregunta. Realment, què hi tenim a guanyar amb aquest tema? Només una reflexió molt concreta i una referència molt concreta. A hores d'ara ja fa temps que hi ha un grup de pensadors del corrent institucionalista, que se n'hi diu, que defensen la tesi de que finalment el valor fonamental dels països, la peça clau que fa que vagin bé o vagin malament, és el seu sistema institucional. Això s'ha recuperat recentment a través d'un llibre que us recomano, Per què fracassen els països, d'Acemoglu i Robinson, un parell de premis Nobel gràcies a aquest llibre, entre altres coses, en el que defensen aquesta tesi actualitzant-la. La tesi, d'una manera crua i descarnada, ve a ser que ni la geografia, ni els recursos naturals, ni la cultura, ni l'economia expliquen suficientment l'èxit o els fracassos dels països, i que finalment on sembla que hi ha una correlació més alta és en el sistema institucional. O sigui que la qualitat, l'eficiència, la representativitat i la confiança i legitimitat que passa de crear el sistema institucional és el que acaba aportant garanties d'èxit a molts països. El seu llibre és una pila d'exemples, un llibre d'aquests típicament americà, ple d'exemples a tots els capítols, 600 pàgines de referències empíriques, sobretot, però m'agradaria 2 casos que ells citen, són els casos de l'Alemanya Oriental i Occidental i de Corea del Nord i del Sud. No hi ha cosa que s'assembli més a una altra que Corea del Nord i del Sud i Alemanya Occidental i Oriental, però en canvi en un cas
l'èxit del país ha estat rotund en els dos casos i el fracàs de l'altre ha estat també rotund en els dos casos. Òbviament, el sistema institucional de Corea del Nord el coneixem tots, per tant, efectivament té algun problemilla, i el d'Alemanya Oriental directament va explosionar. Per tant, la seva sostenibilitat baixa. Aquest seria, per tant, un element de reflexió que ells plantegen com una primera consideració. La segona hipòtesi que treballa Acemoglu i Robinson és que hi ha dos tipus de procés de construcció institucional. Ells detecten dos models de construcció institucional. El que ells diuen les institucions extractives, els models institucionals de caràcter extractiu, que són fonamentalment sistemes institucionals dominats per algunes èlits o per alguns grups socials que fan servir aquest sistema institucional per capturar recurs, riquesa, poder, qualsevol cosa que pugui ser atractiva del conjunt de la societat i apropiar-se'l, i el que ells diuen les institucions inclusives, els països amb models d'institucionalitat inclusiva, on justament el que fan les institucions és ser capaces d'incorporar la major part de la ciutadania possible en el projecte de país. Aquests serien els dos grans pols, els dos grans extrems d'aquests models institucionals, i aquí és on ells situen el declivi o l'èxit dels països en funció de cap a quina d'aquests dos costats es decanten. Aquí hi ha un exemple molt senzillet, molt parcial, perquè fa referència a un tema econòmic molt concret, però que d'un tema econòmic es passa justament a l'anàlisi institucional, que són els casos de Veneçuela i Noruega. Dos països afortunats amb els recursos naturals, tenen molt petroli, una enorme quantitat de petroli, són de les reserves principals, en països relativament petits, de fet un és molt petit, són 5 o 6 milions d'habitants. Tots sabem com està Veneçuela en aquest moment i com està anant-li de malament la pròpia explotació del petroli i com està Noruega. Noruega en aquest moment és el primer fons soberà del planeta. El petroli a Noruega és propietat de tots els ciutadans del país. Ningú pot ser propietari de res que tingui a veure amb el petroli a Noruega. I els beneficis del petroli estan dipositats en un fons, que és el Fons Sobirà Noruec, que en aquest moment és el primer, per davant del d'Aràbia Saudita. Estan arribant als 500.000 milions d'euros de dipòsit, que per 5 milions d'habitants és la meitat del PIB espanyol, això. Per 5 milions d'habitants no està gens malament com a reserva. Em sembla que tenen pagades les pensions per les properes 4 generacions. Ho tenen solucionadet. La pregunta és per què uns han fet una cosa i els altres l'altra. I la resposta és perquè uns tenen institucions inclusives i els altres tenen institucions extractives i han aconseguit dissenyar un sistema que permet aquest tipus de procés. Per tant, aquesta seria una miqueta un escenari en el qual ubicaríem aquesta pregunta més concreta que era sobre les administracions públiques. Què és avui una estructura de país? Fa no masses anys, sector públic, sector privat, sector no lucratiu, sistema social, societat civil, com n'hi vulguem dir, eren 3 esferes que articulaven la societat, però bastant diferenciades entre elles, bastant estanques. El món del sistema públic era un món burocràtic, d'exercici d'autoritat, no només en aquest país em refereixo ara a la història espanyola política, sinó també a Europa. El món empresarial era un món fonamentalment dedicat a l'economia i a la producció, amb una distància important respecte al sistema públic, i finalment la societat civil era una societat basada en l'àmbit cultural, en l'àmbit associatiu, etc., bastant diferenciada. Un dels processos que s'ha produït en aquests últims 30, 40, 50 anys és la interacció creixent d'aquestes 3 dimensions orgàniques de les societats modernes. El grau d'integració entre sector públic, sector privat i tercer sector s'ha anat fent cada vegada més intens, de tal manera que finalment en aquest moment ja es podria dir que el sistema institucional no és estrictament el sistema públic, sinó que és el resultat d'aquesta interacció entre aquests 3 sistemes i el que dona de si aquesta interacció. Quan parlem d'institucions públiques, l'administració pública n'és una, però també ho és tota la institucionalitat política, ho és el Parlament, ho és el govern executiu, ho són els òrgans reguladors, ho són els tribunals constitucionals, ho són els tribunals suprems, ho són les patronals i els sindicats, ho són els sistemes de lobby, ho són els reguladors de mercats, ho són el regulador de la competència, el regulador dels sistemes
de serveis bàsics del país. Per tant, el sistema ho és el tercer sector, ho és en aquest moment, per exemple, en aquest país la taula del tercer sector, és una peça clau de la nostra institucionalitat. Per tant, quan parlem d'institucionalitat estem parlant d'alguna cosa que va bastant més enllà de l'administració pública, i a mi m'agradaria aquí fer una primera afirmació, una primera proposta de reflexió, que és quina component l'administració pública té d'aquesta qualitat institucional, o sigui, què aporta o què ha d'aportar l'administració pública a aquesta qualitat institucional, i fins a quin punt l'administració pública pot aportar qualitat institucional si tots els altres elements institucionals no responen, no són també d'un nivell de qualitat elevada. Si tenim un sistema de partits polítics que no acaba de ser el que hauria de ser, un sistema sindical molt atrapat en el sindicalisme públic i de gran empresa, unes patronals en les que l'últim president està a la presó amb una condemna, etc. Si tenim aquest tipus de sistema institucional, fins a quin punt una reforma concreta de l'administració realment ens donarà suficientment joc com per poder arribar, o si no ens ho hem de plantejar com un tractor d'una millora institucional que ha d'anar bastant més enllà del que és estrictament l'administració pública. De tota manera, i al final de tot ho tornaré a comentar, sí caldria fer una afirmació, inclús parlant d'estructures d'estat. De fet, el president Mas ens ho deia no fa massa, la reunió amb la FERA, el Fòrum per la Millora de l'Administració Pública, un grup d'entitats socials han creat i del qual vaig poder assistir a la presentació d'aquesta institució nova amb el president Mas. Ell ens deia que si quan parlem d'estructures d'estat la principal estructura d'estat és l'administració pública, a part de les institucions polítiques. Per tant, és difícil construir una estructura d'estat sense tenir en compte una administració pública que es correspongui amb aquesta voluntat i aquesta necessitat. La nostra tradició al respecte. La nostra tradició al respecte és que construir administració pública, construir sistema institucional, construir aparatos burocràtics, en definitiva, aparells burocràtics, construir institucions, estava una mica sota sospita en la nostra cultura nacional, i no només sota sospita, sinó quasi bé contraindicada. Nosaltres hem patit sistemes institucionals que no solament no ens han servit per avançar com a país, sinó que ens ho han dificultat. De tal manera que poder fer el gir mental de dir, home, que necessitem institucions, no aquestes, unes altres, per poder aconseguir el que no hem aconseguit amb aquestes, era un procés un pèl rocambolesc, que ens ha portat a un tipus de comportament, en el cas de la política catalana, en el que l'aparell d'estat com a tal, els aparatos administratius, els aparells d'estat, s'han quedat sempre com una qüestió de segon terme, sense massa vocació per part de ningú de dedicar-hi gaire estona a convertir-los en sistemes institucionals en el sentit francès de la paraula, l'état, aquesta visió una miqueta grandiloqüent de les institucions públiques. De tal manera que ens hem preocupat molt pel que s'ha de fer i pel que hem hagut de fer i pel que hem fet, però no especialment per com ho fèiem i amb qui ho fèiem, quina era l'estructura de la qual havíem de fer aquesta feina. Ho dic perquè no deixa de ser curiós que a l'agenda política d'aquests últims 30-40 anys pràcticament en cap agenda política la reforma de l'administració ha ocupat un espai especialment notori. Ha estat sempre un tema relativament marginal. Insisteixo en la tesi inicial. Es fa difícil avui en dia imaginar un país d'èxit, un país no amb riscos de fracàs sense un sistema institucional sòlid i fiable. Sòlid vol dir que funcioni bé, fiable vol dir que la ciutadania se'n refiï, que hi confiï, que el visqui com a legítim i que el visqui com a propi. Aquests serien una miqueta els dos elements més que podrien resumir aquesta primera reflexió. La segona, els eixos de la millora o quins eixos, com millorar la qualitat institucional, com tirar-ho endavant. Hi ha dos grans nivells. Un tindria a veure amb el que és pròpiament el conjunt del sistema institucional. I aquí estaríem parlant, no hi entraré, ho heu fet en altres sessions, ho fareu en properes sessions, del sistema polític, del sistema institucional, de la llei electoral, del sistema de representació, dels sistemes de control, dels sistemes de sindicatura de comptes, de tota una sèrie d'aparells que tenen a veure amb el sistema institucional, però que no són específicament el que és pròpiament entenem per la màquina de l'administració pública. Després hi hauria aquesta segona dimensió, ja més aquesta estructura pública pròpiament dita, que és qui, per entendre'ns, ens presta els serveis als ciutadans, la màquina de prestar serveis,
que cada vegada menys es pot parlar que això sigui el sistema institucional. Hi ha alguns intents en aquest moment d'entendre l'administració com una empresa de serveis. Per exemple, l'ARSAL, la nova llei de reforma del govern local que està proposant el govern espanyol, és literalment una orientació del govern local cap a una funció prestadora de serveis sense més dimensió que aquesta. El govern local és un govern, no és un sistema de prestació de serveis, és un govern territorial. I perdre aquesta qualitat de govern és condemnar-lo a la desaparició i convertir-lo en una màquina administrativa i burocràtica probablement de baixa qualitat. Per tant, en aquest sentit, hi ha algunes decisions que escapen a lo que és pròpiament l'administració pública, que són prèvies, però que probablement cal discutir-les. Temes concrets que a mi em sembla que podrien articular aquests eixos, després segurament la Meritxell els desenvoluparà amb molta més profunditat i molt més concretament respecte a què hem de fer o què toca fer en aquest moment. El primer és l'estructura territorial. A mi és el tema més delicat, no hi entraré, però jo crec que dona per una altra discussió i aquesta molt delicada d'abordar, que és el tema del mapa territorial, ja no l'espanyol, sinó el català. Estem també enredats al mig d'un procés de reflexió al voltant d'una reforma del nostre govern local, molt pressionada per la reforma del govern local espanyol, per tant amb un embolic aquí important que no sé massa com ens en sortirem, però amb un abordatge tímid com a poc tímid. Aquest és un país de 7 milions i mig d'habitants amb 947 alcaldes. No sé jo si no caldria començar per aquí. No sé jo si no caldria començar per aquí amb una mitjana de població per municipi que no arriba als 5.000, si no m'equivoco. Més de 600 en menys de 2.000 persones. Aquí val la pena mirar la història. Per exemple, ens agrada molt comparar-nos amb Dinamarca. Aquí valdria la pena mirar la història de la reforma local danesa, feta als anys 70, en plena crisi de l'estat del benestar, amb un procés que ha permès una descentralització importantíssima, més del 50% del pressupost està descentralitzat al govern local, però un govern local que en aquest moment no té més de 100 unitats, perquè si no ja no pot ser. Per tant, aquí hi ha algunes discussions, aquesta és una, la llei electoral possiblement en sigui una altra, i algunes altres estructures d'estat i estructures de governança que són rellevants. Jo de tota manera em centraré més en el que és pròpiament el model pròpiament d'administració, que és el que conec millor i és el que em puc centrar més. Només feia aquest apunt, perquè a vegades, ara per exemple està passant, i poso l'exemple, els temes d'open government, data, open data, tots els temes de TICs i administracions públiques, smart cities, etc., estan molt de moda. I fins i tot fa una mica d'angúnia, perquè hi ha moments que tens la impressió que a base d'unes quantes TICs aconseguirem resoldre el problema d'una bona administració pública i d'un bon sistema institucional, i que ningú s'enganyi. No. Com deia algun professor, es poden fer les mateixes tonteries informàticament que sense informàtica. El tema és realment què és el que hi ha al darrere d'aquesta estructura tecnològica, que sens dubte pot ser molt útil si està orientada a fer coses útils, si no farà coses inútils amb moltíssima eficiència, diguem-ne. Per tant, aquest seria un element que cal veure que desgraciadament aquest és un tema complex en el que les simplificacions ajuden poc. Els 3 o 4 altres eixos, si vaig ràpid, queda poc temps. Model organitzatiu del sector públic. Aquí sí que hi ha un tema de diferenciació i equilibri entre les 3 peces claus de qualsevol sistema: política, tècnica i gestió. No ho tenim massa ben solucionat. El nostre sistema públic de gestió en té poca, i així ens està anant econòmicament el país i les administracions públiques. Hem tingut una incapacitat per gestionar d'una manera sostenible la nostra economia pública, de manera que no ens trobem atrapats en una circumstància en la que hi ha molts factors, i en soc conscient, que tenen a veure amb l'origen dels ingressos, però al final la situació és que la nostra capacitat de gestió és limitada. Tenim una política molt vinculada a la gestió tècnica i a la gestió operativa del sistema, i tenim un sistema tècnic que probablement ha tingut més poder del que li correspondria tenir. Les administracions modernes tenen uns cossos tècnico-professionals fonamentals per poder prestar bé els serveis, però amb un poder. Seré descarat, la classe mèdica.
la indústria farmacèutica, la indústria sanitària. Sense això no hi ha sistema de salut. Però només amb això pot haver-hi una dinàmica econòmico-professional que acabi governant tot i ho acabi dominant tot. El món de l'escola amb el tema dels professionals de l'educació. Hi ha, per tant, molts agents aquí que poden tenir comportaments extractius, no només les èlits econòmiques, que poden estar afectant a la qualitat del sistema institucional. I aquí la política té un repte molt important d'aquestes coses, col·locar-les cada un al seu lloc, i per tant de diferenciar bé què són dimensions tècniques, què són dimensions polítiques i què són dimensions de gestió, què són dimensions econòmiques. Aquest seria un primer tema que a mi em sembla que seria rellevant tenir-lo en compte. El tema de la sostenibilitat econòmica i financera, un segon gran tema. Aquí hi ha una afirmació que jo crec que per la política és fonamental acceptar que tenir una bona gestió de l'administració pública vol dir fonamentalment guanyar marges de llibertat política. En una administració amb quiebra econòmica, la capacitat de fer política és zero. Només es pot fer política si tens marges pressupostaris. Com deia un polític, vaig tenir l'honor de conèixer, jo només puc fer política si tenim marges de llibertat per prendre decisions polítiques amb respaldo econòmic. Si estic a zero de marge perquè ja està tot gastat abans de començar l'any, no puc fer política. Per tant, el tema de la sostenibilitat econòmica no és tant un problema només econòmic, de sostenibilitat, de deute públic, etc., sinó de llibertat política, de capacitat per poder incidir des de la política. El tema del model de direcció dins de l'administració pública. Ja ho he comentat abans, ho afegeixo aquí. Hi ha 4 rols en l'àmbit públic que no acaben d'estar ben diferenciats. El rol polític, el rol de la producció dels serveis, o sigui, el rol professional, el dels metges, per entendre'ns, el dels jutges, o el dels mestres, o el dels treballadors socials. El rol de la gestió, el rol dels que garanteixen que l'organització funcioni i sigui sostenible econòmicament, i finalment el rol del control. Els cossos dedicats a garantir la seguretat jurídica del ciutadà davant de la gestió del sistema públic, secretaris, interventors, sindicatures de comptes i altres. Una condició de la bona institucionalitat és que això estigui clarament diferenciat, aquests rols, que clarament la política s'ocupi de l'estratègia i dels objectius, que la gestió s'ocupi de garantir la sostenibilitat econòmica i financera, que els productors s'ocupin de fer la feina i que els que controlen s'ocupin de controlar. No demanar. No és bo que els interventors facin de gerent, no és bo que els metges facin de polític, no és bo que els polítics facin de gestor i no és bo, etc. No és bo que aquest embolic, que al final hi hagi aquí un entorn de dificultats que fan que ningú acaba de jugar el seu rol. El gran èxit dels països nòrdics amb la seva estructura institucional i del nord d'Europa en general està basat fonamentalment en la diferenciació entre política i gestió, i en concret a través del model d'agència. Què és el model d'agència? Els ministeris governen i les agències produeixen serveis. I aquest vincle no és de comandament d'autoritat, sinó a través del que se n'hi diu direcció per objectius i contracte programa. La política encarrega a les agències la producció dels serveis, avalua els resultats, assigna recursos, però no fa la feina de produir els serveis, sinó que la supervisa i la controla. I a les agències hi ha la gent que sap fer aquesta feina i que se suposa que és la seva especialització, i això és el que fa. Nosaltres hem copiat bastant el model d'agència, però hem fet un estrany artilugi en el que l'agència, en el model d'agència es coneix 2 figures, el principal i l'agent. El principal és el ministeri, l'agent és l'agència que executa. Tenim algun cas molt bo a Catalunya, per exemple, jo què sé, ara se m'acudeix TMB o el Banc de Sangs i Teixits i tants d'altres. Són agències que Déu-n'hi-do. Però masses vegades ens hem trobat en situacions en què el principal i l'agent són el mateix. I un es firma contra si mateix aquest contracte programa o es fixa a si mateix els objectius o s'autoavalua respecte a si ho ha fet bé o malament, i això és algo que està contradit amb el tema del model d'agència. Algo semblant es pot passar amb la cooperació públic-privat, una segona peça clau de l'actual estat modern, però que es pot convertir fàcilment en un sistema d'extracció de pressupost per part de sistemes
privats econòmics que no tenen un altre objectiu que la seva pròpia rendibilitat econòmica. Desgraciadament, en aquest país últimament, a Espanya, hem viscut aquests últims anys moltes operacions d'aquest tipus, fins al punt que ens han semblat exportables i les hem portat al canal de Panamà. Aquest tipus d'estratègies bastant confuses entre el públic i el privat. El cas a mi que em resulta més xocant, sobretot perquè ens afecta a nosaltres d'una manera específica històricament, és el de les autopistes radials de Madrid. No sé com s'ha pogut fer una xapussa d'aquestes dimensions amb les millors empreses constructores del món i el Ministeri de Foment planificant autopistes als que no hi passa ningú. Una situació peculiar en la qual a darrere només tens la sensació que hi ha derivació d'estructures pressupostàries. Dos peces claus, model d'agència i cooperació públic-privat, que segur que requereixen revisions profundes per poder-ho portar d'una altra manera. Finalment, ja ho he comentat però ho torno a comentar, crec que hi ha un problema de relacions laborals important que té a veure amb les estructures de poder internes de la pròpia administració pública. Crec que hem d'afrontar el tema del sindicalisme públic, que hem d'afrontar el tema de les negociacions col·lectives per bé de tothom, i hem de trobar una manera de resoldre el problema de les relacions laborals en el sector públic d'una manera més propera a el que passa en el mercat, més propera a una manera que tots els treballadors del país s'assemblin i tinguin condicions operatives similars. La funció de funcionari només té un sentit, que és l'exercici d'autoritat. Qualsevol altra posició funcionarial és com a poc discutible i valdria la pena aquí treballar-ho en profunditat, això. Finalment, el sistema de rendició de comptes, crec que efectivament caldria també revisar-lo. S'està parlant molt de transparència, en paral·lel a una situació en què la pagada estadística, per exemple, és desmesurada. En aquest moment s'està tramitant una llei de transparència al Parlament de Madrid al mateix temps que busques estadística i ha desaparegut. No hi ha manera de trobar estadística fiable en aquest moment a la meitat del sistema d'informació. Per tant, són contradiccions que denoten això, un nivell de qualitat institucional baix. I en aquest sentit, i amb això acabaria aquest punt, jo crec que hem de ser capaços de ser prou conscients de que la nostra estructura pública catalana en aquest sentit s'assembla excessivament a l'espanyola. Sento dir-ho, ens assemblem més a Espanya que a Dinamarca en aquest assumpte. No som el mateix, perquè jo crec que hi ha factors de diferencial. Sobretot jo crec que vinculat a les persones, tenim una tradició, una trajectòria històrica, uns vincles en el sistema productiu, unes maneres de treballar, unes maneres de formar-se, una cultura, tot un seguit d'elements que ens donen un tipus de professionals públics de molt alt nivell i de molt alta qualitat. Però que això no vol dir que tinguis les institucions de qualitat, tens les persones de qualitat, falta veure si això a més ve acompanyat d'un sistema institucional que realment acompanyi aquesta qualitat humana, social i cultural amb aquest desenvolupament institucional encara pendent d'acabar de desenvolupar. Acabo, la gestió del canvi. Hi ha dues possibilitats i no m'hi entretindré gens, primer perquè s'ha acabat el temps i segona perquè això el Meritxell ho explicarà molt millor que jo. Sempre hi ha hagut dues possibilitats. Una, la reforma de l'administració pública, la llei omnipotent i omnipresent que ho regula tot i ho arregla tot a través d'un procés legislatiu, que fracàs garantit, això potser es pot fer una llei de funció pública, però això no és la reforma de l'administració pública ni molt menys, o bé una estratègia focalitzada de reforma més modesta, més humil, més a llarg termini, més continuada i més estable, d'anar millorant permanentment i contínuament i de no esperar miracles del canvi d'un dia per l'altre, perquè són inviables i impossibles, i avançar amb una agenda del que n'hi podríem dir elements tractors del canvi, identificar quins són els elements tractors del canvi que poden ajudar a que es vagi encomanant una certa dinàmica de canvi institucional i de canvi organitzatiu que vagi permetent, a través d'agafar els elements que estirant-los poden donar més joc per poder avançar en aquest nivell. Aquí la llista és la que ja he fet ara, en tot cas la recordo molt ràpidament: model d'agència, millorar la cooperació públic-privat, garantir un nucli central de lideratge i de governança i un perifèric d'activitat operativa, la funció directiva professional en el sentit de millorar la qualitat de la gestió, sistemes de reclutament en l'àmbit públic en el que la confiança no sigui l'únic element de selecció, capacitació i carrera professional per la política, donar suport a la política i al creixement dels polítics. Jo no he vist mai una professió
tan autodidacta, tan esperadament autodidacta per part de tothom. Si quan algú es posa a fer política, se suposa que ja en sap, perquè no sembla que hi hagi cap procés adequat per poder-ne aprendre. Segurament és la professió més difícil de totes, per tant semblaria que aquí alguna cosa hauríem de fer per garantir que això que en diem classe política realment tingués aquesta dimensió, etcètera. Jo crec que aquí ja hi ha una proposta de la qual estic molt content per part del Departament de Governació, del Govern, del President i del Meritxell, suposo que ens en parlarà, que ens permeti avançar. En aquest moment estem en un moment especialment, i acabo amb això, especialment jo crec significatiu per fer una cosa que no hem fet fins ara, que és generar un diferencial català des del punt de vista de les institucions i l'administració pública. No ens hem diferenciat especialment d'Espanya en aquests 30 anys en l'àmbit institucional. La nostra sindicatura de comptes, sento dir-ho així, no és especialment més fantàstica que el Tribunal de Comptes. Vull dir, tenim un grau de similitud excessiu. I és una llàstima perquè jo crec que aquí es pot marcar un diferencial relativament fàcilment en relació a aquesta trajectòria espanyola que té una dimensió bastant més patològica que la que tenim a Catalunya. En aquest moment comença a haver-hi entre els que ens dediquem a l'assumpte i a més es diu amb un cert orgull que el govern espanyol actualment està dominat pels advocats de l'Estat, i no només pels advocats de l'Estat, sinó per una promoció dels advocats de l'Estat, la Gloriosa, de la qual és la número 1 la vicepresidenta, Soraya Sáenz de Santamaría. Entre els registradors de la propietat, els advocats de l'Estat, els tècnics generals de l'Estat i 4 coses més, pràcticament està recollit tot l'actual sistema de governança de l'actual executiu espanyol. Això és una dinàmica institucional terrible. Hi ha un acord del segle XIX a Anglaterra en el qual es reconeix la necessitat dels secretaris permanents en el govern britànic, el famós ministre, aquell secretari permanent. Però aquell secretari permanent que mana molt, que controla la màquina d'una manera extraordinària, etc., té una regla d'or que no es pot saltar. No es pot presentar en unes eleccions mai, i no es pot ser ministre mai. Serà secretari permanent tota la seva vida, però no podrà ser una altra cosa. Per què? Perquè aquí el check and balance del poder es converteix en la peça clau de la qualitat del sistema institucional, que és que ningú pugui acabar apropiant-se de tot el poder. I aquesta és una regla d'or que, per exemple, Espanya ja l'ha perduda. En aquest moment s'està perdent allà la possibilitat, i encara és possible i perfectament factible aconseguir garantir aquest equilibri de poders que fa que al final ningú pugui acabar sent l'èlit extractiva per antonomàsia que és capaç d'apropiar-se de tot el sistema. Bé, ho deixo aquí, no m'hi entretinc més, després a l'hora del debat podrem tenir estona per comentar els temes. Moltíssimes gràcies i espero que hagi estat alguna utilitat la aportació. Meritxell. Moltes gràcies, professor Serra, pel ben aprofitats que han estat aquests 30 minuts, perquè han sortit moltes i moltes coses i pel debat segur que serà de molt servei. Ja té la paraula Meritxell Masó. Gràcies. Sí? Bé, gràcies. Gràcies per convidar-me en aquest entorn que ja és còmode per mi. A diferència del professor Serra, sí que és el meu entorn. Bé, jo intentaré fer una explicació més pràctica que teòrica. És a dir, una mica explicant què és, com enfoquem tota la teoria que ha explicat el professor Serra, com la portem a la pràctica. Abans jo volia fer un apunt, que ell també ho deia. Tots els estats democràtics del nostre entorn, i especialment els més avançats de l'àmbit europeu, tenen unes importants estructures administratives. Per tant, no ens hem d'estranyar de tenir una gran administració, perquè és el que tenen tots els nostres homòlegs europeus. Tots, igualment, comparteixen la percepció que l'administració és un instrument imprescindible per impulsar el benestar de les societats. Alhora, també, tots comparteixen la necessitat de revisar i millorar i d'agilitzar i facilitar les relacions entre l'administració i les empreses i els ciutadans. A Catalunya, l'administració pública catalana no és diferent. En aquests moments,
l'administració pública catalana, i jo en tot el moment parlaré més de Generalitat de Catalunya, no tant de l'administració local o de les universitats, perquè la reforma que nosaltres hem dissenyat des de la Secretaria d'Administració i Funció Pública se centra en la Generalitat de Catalunya. En aquests moments la Generalitat de Catalunya, però també totes les administracions, estan en un repte importantíssim per la conjuntura econòmica i per la conjuntura política. Malgrat tot, jo vull fer una llança a favor de l'administració. Nosaltres no tenim una mala administració. Tots diem sempre tots els defectes de la nostra administració, però la veritat és que, malgrat les circumstàncies actuals, la nostra administració ha estat capaç de seguir prestant els serveis públics necessaris per mantenir l'estat del benestar. I això ho hem de tenir present, perquè vol dir que, en el fons, potser és que tenim, evidentment, uns excel·lents servidors públics, uns excel·lents professionals que tiren endavant l'administració, però, malgrat tot, jo considero que no tenim una mala administració. Tenim una administració notable i, com deia, una administració que és capaç de respondre a les necessitats bàsiques de l'estat del benestar. Quan nosaltres preguntem a totes les enquestes que es fan als ciutadans què li sembla a l'administració pública, sempre la resposta és negativa. Però quan preguntem l'últim servei que li ha prestat l'administració, vostè està satisfet? Llavors la resposta sempre és positiva, o quasi sempre. Normalment se senten ben atès per un metge, se senten ben atès també per un professor, fins i tot s'arriben a sentir ben atesos per un jutge. Malgrat això, no vol dir que no haguem de canviar l'administració. L'hem de canviar ara, com fa 30 anys que l'havíem d'haver canviat, i com espero que d'aquí uns anys podem dir que almenys hem avançat o hem canviat alguna cosa. Jo sempre dic que els darrers 2 anys i mig, els 2 anys i mig, 3 anys ja que fa que governa Convergència i Unió, ens hem vist obligats, inevitablement, mal ens pesi, a fer molts ajustos econòmics. I especialment en l'àmbit de l'administració pública i dels empleats públics han tingut unes conseqüències directes. I amb l'administració pública, perquè hem hagut de buscar eficiències, i ha fet que transforméssim l'administració. El que nosaltres hem d'evitar, i lliga molt amb quina és l'administració del segle XXI que volem, és els ajustos que ens hem vist obligats a fer per la situació de crisi econòmica no ens han d'hipotecar el model d'administració pública que volem pel segle XXI. Per tant, el que no podem fer és anar formant el model d'administració pública del segle XXI a base d'anar fent ajustaments, perquè ens estarem hipotecant el futur. Hem de fer els ajustos necessaris, però tenir un model d'administració pública del segle XXI. Per donar per explicar l'administració que tenim, m'agradaria fer una breu repassada. Com deia, és una administració pública amb encerts i també amb molts defectes, però també amb encerts. Quines són les característiques de l'administració actual? Molt ràpidament. Primer, com deia l'Albert Serra, és una administració en els seus inicis caracteritzada pel mimetisme del model heredat de l'administració de l'Estat. I és així. És a dir, nosaltres no vam inventar una administració pública fa 30 anys. Vàrem copiar la que tenia. Potser era el que tocava, però l'administració pública és un gran transatlàntic i existeix. I no podem, jo faig servir un concepte de l'administració base zero, no partíem d'una administració que no hi havia cap institució, ja hi eren, i per tant tampoc podíem partir de zero, com ens passa ara, que tampoc podem partir de zero. Evidentment, és una administració l'actual que no està orientada als resultats, els ciutadans no estan satisfets individualment, no saben quines són les seves institucions, les consideren poc clares, què es fa amb els seus diners, quins són els objectius. El ciutadà té la sensació de que no controla tot allò que es fa amb el diner públic. Segurament hem construït una administració més atenta a l'oferta que a la demanda. Què volem l'administració pel ciutadà o què vol el govern de torn pel ciutadà, que no pas què és allò que ens demana el ciutadà. Tenim una manca de sentit i visió institucional global, i aquí apel·lo ja, diguéssim, a tots els anys de la Generalitat de Catalunya. A l'època del president Pujol no vam ser capaços de crear valor a dintre la nostra institució. Tenim 200.000 treballadors públics
i sí que n'hi ha que se senten potser molt arrelats a la Vall d'Hebron o a l'Escola d'Administració Pública, però no hi ha un sentiment institucional global. I tots sabem que perquè una empresa funcioni s'ha de sentir fortament arrelat en la cultura i en els valors de l'empresa. No hem estat capaços, i això és una crítica que nosaltres mateixos ens hem de fer. El model de funció pública segurament no és l'adequat. Els nostres empleats públics no és un model consensuat, és un model complexíssim i és un model que probablement no premia ni el talent ni els aspectes meritocràtics i per tant aquest també és un dels problemes. La societat del segle XXI i el país que nosaltres volem per al segle XXI té una configuració, té uns reptes als quals hem de ser capaços d'atendre a curt, a mitjà i a llarg termini. I hem d'estar preparats per abordar-ho, és més, hem de començar-ho a abordar. Hem de fer propostes, hem de canviar, que assegurin que els serveis públics del futur, del dia de demà del nostre país, s'adaptin a allò que volem, en el país que volem. Jo crec que per fer un canvi d'aquest tipus cal un lideratge polític, un compromís del govern, també cal la col·laboració privada, les empreses, les escoles de negoci, tothom. Jo crec que en aquest moment, per primera vegada, hi ha un lideratge polític del que es vol fer amb l'administració pública. Com deia l'Albert, fa molts anys que es parla de la reforma de l'administració pública, gairebé 30 anys des que tenim la democràcia, però veritablement jo diria que és la primera vegada que hem aconseguit posar aquest tema a sobre l'agenda dels polítics. Quan dic l'agenda dels polítics és a l'agenda del president i de la vicepresidenta, que és que en definitiva li pertoca per competència al Departament de Governació. I això és molt important, és un primer pas. Ara, diguéssim, hem d'executar aquesta reforma. El govern de la Generalitat des de fa 2 anys, de fet va iniciar la reforma, perquè va començar a buscar eficiències de les estructures, va reduir estructures, va reduir càrrecs polítics, va reduir procediments, va simplificar-los, està reordenant el sector públic. Hem fet molt, un 20% dels departaments, un 40% de llocs eventuals, però això no és fer la reforma, és el que deia jo. Això, si continuem així, els ajustos que ens veiem obligats a fer ens hipotecaran el model del segle XXI. I per tant, va ser en aquest moment on després de 2 anys i mig de fer ajustos indispensables, necessaris i en el fons també volguts, alguns, que vàrem decidir que havíem de pensar quin era el model que volíem i començar a pensar en construir i consolidar un nou model d'administració pública. Una administració pública catalana de primer ordre, dintre el que puguem, una administració pública catalana pel model de país que nosaltres desitgem. Bé, però com deia abans, l'administració pública no és nova. No és nova ara, no ho era fa 30 anys i no ho ha estat. Per tant, tenim unes estructures, tenim unes institucions, tenim uns empleats públics, tenim molts aspectes que el que no podem fer és fer-los desaparèixer i començar de zero. Ni això va passar fa 30 anys, ni passa ara, ni passarà el dia que arribi que tinguem un estat propi, perquè hi ha el que hi ha. Per tant, hem de ser conscients d'això i a partir d'aquest model buscar com ho podem arreglar. Com deia l'Albert, hi ha 2 maneres de fer una reforma. Una és fer una llei que ho modifiqui tot, que ho canviï tot, diguéssim, anar a màxims, i l'altra és fer una reforma possibilista, per dir d'una manera. Des del govern de la Generalitat hem optat per aquesta reforma, una reforma possibilista. Jo sempre explico l'exemple. La majoria dels que som aquí, les meves filles ja no saben qui és, però els que som aquí sí, recordaran tots el Capità Enciam. La campanya del Capità Enciam, quan començaven tots amb el tema del medi ambient. El Capità Enciam sempre deia una cosa: petits canvis són poderosos. Doncs bé, el que volem fer amb la reforma de l'administració pública és això, petits canvis que siguin poderosos i que siguin, diguéssim, perles estrella que facin que es vegin que les coses es fan diferents. Per fer aquesta reforma
jo voldria citar-ho perquè ens han estat molt útils. Hi ha molts estudis, hi ha molts treballs fets sobre cap a on hauria d'anar l'administració pública, n'han fet moltíssims, SADE mateix n'ha fet molts i experts n'han fet molts. Nosaltres ens hem centrat en 3 que eren els més recents. Un és un informe que va fer el Consell Assessor per la Reactivació Econòmica i el Creixement, el CAREC. L'altre és un informe que va fer un grup d'experts que se'ls va encarregar expressament el 2013, que en 3 mesos ens fessin una síntesi del que ells creien que es podia fer, i finalment un altre document molt important també que l'ha citat l'Albert, que és el document del Fòrum d'Entitats per la Reforma de l'Administració. Amb aquests 3 documents i tota la resta nosaltres hem agafat aquells elements que eren comuns. No tots eren comuns, no tots, diguéssim. Alguns temes coincidien, els altres no coincidien, però bàsicament ens hem centrat en aquells aspectes que nosaltres consideràvem que eren possibilistes i que eren comuns en els 3, perquè volia dir que hi havia un ampli consens a l'acadèmia i a la societat de que allò era necessari per la nostra administració. I vam identificar aquells elements de canvi que abans deia l'Albert. Per què? Per anar amb la línia que dèiem. Reformar vol dir transformar. Transformar vol dir canviar les regles del joc. Per canviar les regles del joc necessites molt consens, i en aquests moments no hi ha consens. I hem de ser realistes. Aquí estem en l'àmbit d'un partit polític i per tant sabem que els consensos són necessaris per canviar les coses i que si no hi ha consensos doncs tens 2 alternatives, o no fer res o buscar, identificar elements de canvi o que hi hagi consens o que puguis canviar les coses. Nosaltres hem optat per aquesta via. Quins són els elements de canvi que hem identificat, que són els elements que aquests 3 grups d'experts determinaven que eren necessaris a la nova administració pública o a l'administració pública diferent que volíem? En primer lloc, la necessitat de donar un fort impuls als mecanismes de transparència, avaluació i rendiment de comptes. L'establiment d'un sistema de direcció pública amb major professionalització. L'ampliació dels marges d'autonomia dels gestors públics en un marc de major seguiment i la introducció de sistemes d'agencialització basats en contractes de gestió, que ho deia l'Albert també. Una nova configuració de les plantilles de personal més tecnificades, amb delimitació de les funcions estatutàries i valorats en termes d'eficàcia i de compliment. Plantilles tecnificades, hem de portar el timó, no remar, més intel·ligència, menys tràmit. És el que ha de fer l'administració, no ha de fer, ha de fer. I per tant necessitem unes plantilles altament tecnificades. La flexibilització del model de recursos humans, el fet que tinguem aquest sistema tan complex de funcionaris que no permet ni la polivalència ni la mobilitat ni permet fer sobresortir el talent ni premiar aquell que és bo, una persona en l'administració pública, i n'hi ha que s'hi poden passar 30 anys sense fer res i ningú els hi diu res. I alhora, això és com una manera molt simple de dir-ho, però passa. Amb 200.000 empleats públics n'hi ha alguns que es passen 30 anys sense fer res i en canvi n'hi ha alguns que com que són tan bons encara tenen més feina. I aquestes coses passen. Per tant, la rigidesa també l'hem de canviar. Augmentar la col·laboració pública-privada, també ho deia l'Albert, l'ús intensiu de les noves tecnologies en la manera de treballar de les administracions. Ens sembla, jo recordo com fa 10 anys dèiem noves tecnologies, les noves TIC, sempre posàvem noves, ara hi hem tret la paraula de noves, però la veritat és que no les hauríem d'haver tret, perquè cada vegada en surten més i perquè encara no ens hem adaptat a les de fa 10 anys. I finalment la simplificació i la racionalització del sector públic instrumental, és a dir, les empreses públiques, els organismes comercials. Bé, aquests són tots els punts de coincidència d'aquests 3 treballs i tots els altres que tenim, i per tant amb aquests 3 punts el Govern de la Generalitat hem dissenyat la reforma de l'administració pública, la reforma de la Generalitat de Catalunya, en el benentès que si aquest marc serveix a la resta d'administracions, a la local, a les universitats, per adaptar-s'hi, benvinguts siguen, i en qualsevol cas ho farem en col·laboració amb la resta d'administracions.
Jo ara relataré els 9 eixos. Aquesta reforma té 9 eixos. Sota aquests 9 eixos té moltes actuacions. Suposo que vaig molt malament de temps, perquè tinc dues opcions, o relatar els 9 eixos i després entrar a cada un d'ells ràpidament, o només citar els 9 eixos. Vaig als titulars. Val la pena que... Intentaré anar una mica ràpid. Ja dic, els 9 eixos jo simplement els anunciaré. Sota de cada eix hi ha moltíssimes actuacions, en el benentès de fer això, petits canvis que siguin poderosos i que es noti que hi ha un canvi a mitjà, a curt i a llarg termini. Alguns dels eixos i algunes de les actuacions estan planificades a curt termini. Quan dic a curt termini vull dir l'any 2014. Altres a mitjà termini, a l'acabament de legislatura, confiant que la legislatura acabi el 2016, i l'altre són a llarg termini, que probablement no ho acabarem fent els governants que hi haguem ara, sinó que ho faran uns altres governants. Primer eix, transparència, rendició de comptes i accés a la informació. El ciutadà ha de saber tot el que fa el govern, tot el que fan les administracions públiques. En aquest aspecte, no tots els eixos els liderem directament des de la Secretaria d'Administració i Funció Pública. En aquest cas, bàsicament el que es fa és incidir amb la llei de transparència que està en una ponència conjunta al Parlament i el portal de la transparència que, com sabeu, és una novetat que es fa uns quants mesos que es va publicitar i que realment és una cosa innovadora tant aquí com a Europa i que només fa uns mesos que està inaugurat i ha rebut alguns prèmits. Però quin és l'objectiu? La transparència no només amb aquestes dues actuacions, sinó que la transparència ha de ser l'eix que inspiri a tota la reforma de l'administració. Segon eix, desenvolupament integral d'una cultura de l'ètica mitjançant la promoció dels codis ètics. Juntament amb la manca de formació de valors en els nostres empleats públics, també la visió del ciutadà és que hi ha una poca formació de l'ètica pública en els nostres empleats. Un és servidor públic moltes vegades perquè ell s'ho creu, es creu fermament amb el servei públic. Però hem de ser capaços també que tots els servidors públics tinguin una cultura de l'ètica. És indispensable. El ciutadà encara segueix pensant que el polític és un corrupte i el funcionari és un gandul. I no és així. Jo soc funcionària i per tant sé de què parlo, n'hi ha algun, però no és la majoria. Bé, la idea és, el govern va aprovar fa molt pocs mesos, al novembre, un codi de bones pràctiques per als alts càrrecs de la Generalitat. Un codi que obliga a tots els alts càrrecs a firmar-lo, com un codi contractual. És a dir, vull pensar que si hi ha un alt càrrec que no el firma, no continuarà d'alt càrrec. Ara l'ha firmat tothom, però és obligatori. És a dir, si tu vols exercir d'alt càrrec, has de firmar aquest codi. Bé, la idea és també que l'empleat públic tingui un marc d'actuació que també ell s'hi senti còmode en determinats moments. El servidor públic també a vegades no sap com actuar. I bé, posar-li també un marc de referència per ell i també pel ciutadà. Eix 3. Desenvolupament progressiu d'un nou model de polítiques de recursos humans en el si de la Generalitat. No abordaré aquest eix perquè aquest eix és enorme. És a dir, hi ha tota una direcció general de funció pública que està intentant fent reformes en l'àmbit d'aquella complexitat que deia jo dels recursos humans. Aquí hi havia dues alternatives, amb la línia que dèiem abans, o fer una reforma radical o fer petits canvis poderosos. La reforma radical, què hagués volgut dir? Com deia l'Albert, era llei d'ocupació pública catalana. Aquesta era una opció. Però per fer llei d'ocupació pública catalana què necessitem? Consens. I no el tenim. Però què vol dir? Que com que no fèiem la llei d'ocupació pública no abordàvem altres temes petits que podien ser poderosos, hem optat per abordar temes. Quins temes? No els relataré tots, perquè si algú està interessat, a més, nosaltres volem la participació de tothom en aquesta reforma, són des de modificar o repensar els cossos. Tots sabem que hi ha cossos generals A, B, C i D, ara hi ha A1, B1 i B2, ho sabeu tots els que més o menys esteu aquí, però també tenim 45 cossos específics i aquí hi ha persones de cossos específics que tenen un veritable problema, perquè un cos específic atomitza en els funcionaris en un lloc de treball de per vida.
quan es podien fer una altra cosa. Bé, tot això s'ha de solventar. Altres temes com la selecció. Tenim una selecció que el que has de fer és estudiar-te 120 temes d'un temari on el que se't valora són els coneixements tècnics, però difícilment a una persona li valorem les habilitats, les actituds i el compromís amb el servei públic. I per tant hem de buscar mecanismes per valorar-ho. Amb aquestes coses estem treballant. També hi ha d'haver, això ja més en clau interna, una flexibilització de la gestió dels recursos humans a dintre els propis departaments. I això interessarà més a la gent que estigui als departaments. El que no pot ser és que un propi departament no pugui, diguéssim, aprofitar el talent del seu personal ni tan sols d'una direcció en una altra. Per canviar una persona, avui el necessito aquí i demà el necessito en un altre lloc, ha de passar tot un procés administratiu reglat i normativitzat, i per tant tot això també s'ha de flexibilitzar. Bé, no m'hi allargo perquè hi ha moltíssims punts. Eix 4. Creació mitjançant una llei del Parlament d'un sistema professional d'alta direcció pública que asseguri la idoneïtat professional i l'adequada supervisió de les persones que, prèvia convocatòria pública, accedeixen a aquests càrrecs directius. Bé, la figura del directiu públic professional, i aquí hi ha moltes persones que el coneixen molt bé perquè hi han abordat i ho han analitzat extensament durant molts anys, representa que és una necessitat i una figura absolutament consensuada. I per això nosaltres creiem fermament que l'hem de tirar endavant. Tot i això, m'avanço a dir que serà un tema conflictiu, malgrat sigui molt consensuat. Què vol dir la figura, la de direcció pública professional? És despolititzar determinats segments per professionalitzar-los. Tots els directors generals són de confiança política. Ningú valora si a més de confiança política són grans professionals en el seu àmbit. Bé, establir la direcció pública professional vol dir que garanteixes que una determinada franja, la que està entremig entre allò més polític i allò més tècnic, tingui una capacitat professional. No vol dir ni que només hi puguin anar funcionaris ni que no hi puguin anar polítics. Simplement que aquesta franja, movem-se, per dir-ho molt ràpid, en l'àmbit dels directors generals i especialment també en els àmbits de directius del sector públic instrumental, siguin uns grans professionals. Que a més de confiança política, si s'escau, tinguin una gran professionalitat amb allò que han de fer. Bé, amb això ens podríem allargar molt, en tot cas llavors en el torn de preguntes podem abordar. Eix número 5, transformació tecnològica organitzativa i simplificació per facilitar la relació dels ciutadans amb l'administració de la Generalitat. L'administració electrònica ha de ser l'eina fonamental en aquest procés. Bé, en aquest aspecte hem avançat moltíssim. L'any 2014 es faran 12 milions de transaccions de documents. Sabeu el que són 12 milions de transaccions? Jo, com m'ho van dir, vaig pensar que ens havien equivocat amb un número, perquè 12 milions són molts de transaccions. Més de 500 tràmits adreçats als ciutadans i empreses estan informatitzats. Doncs ningú ho veu. Tu parles amb el món empresarial i diu tot encara s'ha de fer en paper. Hem d'avançar molt més. També dic una cosa, hem d'avançar l'administració però també el ciutadà, perquè hem de repensar què ho fa que un ciutadà compri sempre per internet un bitllet d'avió i no vulgui fer un tràmit amb l'administració via internet quan pot. L'Ajuntament de Barcelona té totes les seves subvencions informatitzades. Doncs l'any passat només un 1% les va demanar via informàtica. També hem de replantejar què és el que fem malament perquè el ciutadà no tingui la seguretat i la garantia per fer-ho electrònicament. Per tant, no és només passar als processos administració electrònica, sinó canviar una mica la cultura. Eix número 6, disseny i posada en marxa d'un pla corporatiu d'innovació i talent, que permeti l'aprofitament, la potenciació i el reconeixement de la capacitat del personal de l'administració. A l'administració de la Generalitat, a l'àmbit d'administració i tècnics, no en els mestres ni en els metges, sinó els que estan a oficines, tenim un 40% de personal que té una titulació per sobre, uns coneixements per sobre del lloc que ocupa. Per tant, són gent que s'han format i que, en principi, per la seva capacitat tècnica, tenen talent i, per tant, els hem de saber aprofitar.
Hi ha moltes experiències innovadores a l'administració i no es coneixen, i aquestes han de ser proves pilot per poder-ho extendre. Bé, aquest eix el que fa és abordar aquesta innovació i potenciar la reprofessionalització del nostre empleat públic. El cas clar és el de no fer i deixar fer. Les empreses ens reclamen què? No autoritzeu tant abans d'obrir un local, una botiga, deixeu-me obrir la botiga i després veniu-me a inspeccionar si jo ho tinc tot correctament. Val. Això està molt bé i ho farem, però això també vol dir que hem de canviar la manera de treballar dels empleats públics. No necessitem tants tramitadors que revisin autoritzacions i necessitem més inspectors que es desplacin a mirar si es compleix. Per tant, diguéssim, el que hem de fer és reprofessionalitzar els nostres empleats i aprofitar el talent. Eix 7, i per anar ràpid ja, racionalitzar i simplificar l'organització departamental de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic. Nosaltres tenim unes normatives molt obsoletes pel que fa a les lleis d'organització pròpia dels nostres departaments i en el nostre sector públic. I a més en tenim diverses. Es tracta d'unificar amb una única norma que reguli tot el sector públic. Avui dia, per exemple, els secretaris sectorials, hi ha molts secretaris sectorials i en canvi la figura del secretari sectorial no està massa desenvolupada. I alhora tenim 6 o 7 tipus d'organismes públics, organismes autònoms administratius, entitats autònomes de caràcter comercial, industrial, quan a la resta de les comunitats autònomes i Europa bàsicament només en tenen 2, agències sotmeses al dret privat i agències sotmeses al dret públic, i a partir d'aquí s'organitza tot. Per tant, es tracta de simplificar i adaptar la nostra organització a la situació actual. Vaig malament de temps? És que avui vaig molt ràpid. Eix 8. Reordenació del sector públic identificant-lo amb els valors del sector públic, centrat en el desenvolupament de les polítiques públiques. Quan parlem de sector públic, en aquest eix volem dir el sector públic instrumental, és a dir, empreses públiques i aquests organismes que us deia que n'hi havia de tantes variants. El nostre govern es va plantejar un objectiu per la primera legislatura. La primera legislatura a l'any 2010, quan vam fer les eleccions, era a finals del 2014, als 4 anys. Es van plantejar un objectiu que era reduir el 25% del sector públic instrumental a finals del 2014. El govern ha complert aquest objectiu amb escreix perquè ha arribat al 28,6% el 31 de desembre del 2012, perdó, el 31 de gener perquè com que es va aprovar després la llei de mesures, però hem complert aquest 25%. Bé, hem reduït empreses públiques, però ara hem d'anar més enllà. Hem de seguir reduint, però ara ja no diria jo que l'objectiu és reduir, sinó és reordenar. Aquestes empreses públiques han de tenir la seva autonomia de gestió, amb o sense contracte programa, però totes han de tenir molt clar que elles fan política pública i que han d'identificar-se amb el valor públic de la institució. I això és amb el que hem de treballar i abordar en el futur. Per cert, per als que estiguin interessats en el sector públic, la setmana passada vam inaugurar la web pròpia del sector públic, que hi ha tota la informació molt detallada sobre el sector públic de la Generalitat. Informació novedosa, en la línia del portal de la transparència que no hi era fins ara. Finalment, eix 9, potenciar els processos de col·laboració públic-privat assegurant els estàndards mínims de qualitat i enfortint les capacitats internes de l'administració. Bé, aquí l'Albert n'ha parlat abastament, a algú li fa molta por aquest eix. Els sindicats quan veuen aquest eix es posen molt nerviosos, perquè així és que quan veuen l'eix 8, diguéssim, vol dir que si reordenes el sector públic fas molts zeros, cosa que no és així. De la mateixa manera, a l'eix 9, doncs, especialment, a vegades es confon potenciació dels processos públic-privat amb externalització. I no és això. No és això. Catalunya té una llarga tradició de col·laboració públic-privat, no només amb els sectors clàssics com és salut i ensenyament, sinó també amb temes de finançament, per exemple, els drets de superfície, totes les comissaries, els jutjats estan fets amb col·laboració pública-privada, i ara cada vegada hi ha més experiències. En aquest sentit hem d'anar un pas més enllà també i hem de posar accent amb el que deia l'Albert, amb el partenariat institucional, és a dir, que totes
no sigui com un tema contractual, sinó que totes les parts se sentin implicades i basat la relació amb la confiança. Bé, jo no m'allargo més, perquè a més m'estic quedant afònica i per tant ja dono per acabat. Moltes gràcies, Meritxell, doblement, per l'esforç de síntesi que has fet i perquè sé que avui no era un millor dia per tu pel tema que t'has comentat de l'estat de salut, però malgrat tot t'agraïm naturalment la teva intervenció tan contundent en aquest sentit d'aprofitar el temps, igual que li hem dit al professor Albert Serra. De moment, de les preguntes que han arribat, 3, començant pel professor Serra, sobre el tema institucional que ha començat la seva intervenció. La primera, Joan Centelles pregunta quin és el sistema institucional ideal? I la Rosa pregunta com pot ser que tenint Noruega uns beneficis tan bons tenen tan elevats, tants impostos tan elevats? I després Sergi Gomà també pregunta, analitzant el sistema públic espanyol, podem qualificar com a extractiu? Hi ha raons històriques d'aquesta forma d'actuar o bé és un vici de la transició espanyola? Deixem aquí de moment. Contesto? Sí. Començo per el darrer. Em sembla una reflexió interessant. A veure, modificar els sistemes institucionals comporten un acumulat històric en el qual segurament la història, els aprenentatges, les dinàmiques polítiques, etc., es van acumulant i van orientant-se en una direcció o en una altra. Per tant, probablement hi ha molt d'adherència històrica en el model institucional espanyol, començant, per exemple, pel model de províncies, que és napoleònic. I, per tant, hi ha història darrere, i el sistema, com deia també la Meritxell fa un moment, no comencem mai de zero, i menys amb un sistema que és per tota la societat, que integra a tota la societat, que és la gran especificitat dels sistemes públics. Per tant, efectivament, segurament aquí hi ha una trajectòria històrica que porta a determinat tipus d'orientacions. El tema, de tota manera, si aquestes trajectòries són una condemna a mort, es poden corregir. A Europa tenim un cas de qualitat institucional que fa respecte, que és l'alemany. A Alemanya s'ha passat durant la meitat del segle XX sota un estat brutalment autoritari, el més autoritari de la història de la humanitat. I en aquest moment té un sistema institucional molt sòlid, molt equilibrat, molt fiable i que genera molta confiança en la ciutadania. Vull dir que jo no afirmaria que depèn de la teva història estàs condemnat a fer unes coses o unes altres, sinó que depèn de les correlacions de poder. I en el cas espanyol jo crec que efectivament en el procés democràtic s'ha anat configurant unes èlits de poder fonamentalment radicades, a més, jo diria que dins del propi estat, no tant en la societat espanyola, sinó dins del propi estat, que han anat generant unes dinàmiques de funcions oligopòliques i extractives que han generat dinàmiques que són les que hem arribat on ens estan portant ara. Per exemple, el procés de privatització de les grans empreses de serveis espanyoles, Telefònica, les elèctriques, etc., tot això té alguna cosa a veure amb com estem ara en aquest moment i com s'ha fet això. I aquí hi ha hagut unes dinàmiques que probablement s'han retroalimentat en relació a monopolis anteriors, a dinàmiques, etc. A banda dels lius de molt altre tipus, territorials, etc., d'un mal disseny territorial o d'un disseny esgotat. Per tant, jo diria que hi ha molts factors que acaben marcant una dinàmica institucional o una altra. Ho enllaçaria amb l'altra pregunta sobre què vol dir una qualitat institucional alta, quins principis semblaria que podrien portar-nos cap a una bona institucionalitat o cap a una mala institucionalitat. Jo crec que el concepte d'institucionalitat inclusiva de Acemoglu i Robinson és potent. Quan massa gent es queda fora del sistema, no se sent representada pel sistema, no se sent acollida en el sistema, vol dir que hi ha algú que se n'està aprofitant del sistema, que està fent de sangonera del conjunt. Per tant, aquest concepte d'inclusivitat, de participació, de coproducció, de corresponsabilitat seria un primer factor que jo crec que definiria un bon sistema institucional. El segon és el de l'eficiència, o sigui, la responsabilitat davant del contribuent. Ho enllaço també amb el tema dels impostos. A Noruega han decidit que prefereixen seguir pagant impostos per finançar el present i assegurar les generacions futures. I a més estan disposats a pagar impostos igual que la major part dels europeus
10 o 12 punts per sobre dels que paguem nosaltres, perquè aquest és un gran misteri que en aquest país en algun moment s'haurà d'esbrinar. Nosaltres ara em refereixo a tota la península ibèrica, respecte als que paguem nosaltres, però és que per ells no és un problema, al revés, ja els hi sembla bé, perquè el que reben a canvi és perfectament valorable, sembla eficient, o amb ells els hi sembla eficient, i per tant el grau de satisfacció amb els sistemes públics d'aquests països és molt alt. Per tant, aquí no hi ha una sensació de que l'impost és un mal gasto, sinó que hi ha la sensació contrària, de que l'impost és una bona inversió des del punt de vista... Ara, clar, aquí hi ha una condició necessària, que és que el govern, l'Estat, l'administració, sigui capaç de justificar amb claretat cada euro que es gasta. Que no hi hagi la foscor de dir què passa amb els meus euros, perquè no sé exactament com s'estan fent servir o per què. Aquesta confiança és un factor clau en l'eficiència, en la bona gestió dels recursos de tots i del sistema públic. El tercer és el de l'equilibri de poder. Jo crec que un bon sistema institucional és aquell que busca quasi bé en fruïció el garantir l'equilibri de poders i evitar la concentració de poder en una sola institució. Això els anglosaxons ho fan especialment bé. El cas dels Estats Units és especialment extrem, perquè el pobre president dels Estats Units té molts problemes per aprovar les coses. I el Senat dels Estats Units pot ser vetat pel president. I el Congrés dels Estats Units li pot fer la guitza al president fins a cansar-se'n, però el president pot vetar una llei del Senat o del Congrés. Què és això? Bueno, check and balance. O sigui, ningú acaba de poder fer-ho tot sol. Necessites construir majories, consensos, dinàmiques col·lectives, convèncer, necessites fer una sèrie de coses perquè les institucions realment puguin funcionar. I finalment el tema de la transparència, que em sembla efectivament una peça clau de tot l'altre. Si les coses no són mínimament transparents, la generació de confiança, etc., es converteix tot plegat en un sistema molt dolent. El que no sé contestar és com es fa per arribar aquí. Això, sincerament, no en tinc ni la més punyetera idea, perdoneu l'expressió, ja m'agradaria, de fet se suposa que em dedico a això, però no ho acabo de veure, diguem-ne, no acabem de saber. Jo crec que el plantejament que està fent ara el Departament de Governació i la vicepresidenta i la secretària general, a mi personalment em sembla el millor, que és entendre que això suposa un canvi cultural de llarg abast pel conjunt del país, en el que s'hi ha d'implicar tothom, i que ni és una llei ni és un dia, sinó que és una dinàmica col·lectiva que ens vagi portant en una determinada direcció i construir amb això un sistema institucional que ens doni confiança a tots i això es converteixi en una mena de cicle positiu, no? de cercle virtuós, vull dir que ens porti cap a una major qualitat institucional o fer el contrari, que és intentar un sistema en el que finalment en una taula entre sindicats, 4 directius públics més algunes patronals més alguns grups d'empreses acabin decidint què fan amb el pressupost i tinguem la festa en pau deixant a la meitat de la població fora del joc, diguem-ne, no? Bueno, són aquestes dinàmiques que com et porten cap aquí. Jo crec que el de pas a pas amb un gran sentit de responsabilitat i amb una actitud determinada em sembla que és l'únic camí raonable i paciència. M'agradaria deixar una referència. A Europa, a l'estat del benestar europeu està en crisi des de l'any 75. Des de l'any 75. I porten 40 anys, 40? 30? 40? Lluitant contra la crisi de l'estat del benestar i fent ajustos permanents de forma sistemàtica per poder mantenir aquest estat del benestar, que per cert estarà en crisi, fa 40 anys que ho està, però no l'han tancat enlloc, que jo sàpiga. Per tant, aquí hi ha uns debats que a vegades són molt ficticis i en aquest sentit caldria tenir-ho en compte, això. Què estan fent? Estan dia a dia reconstruint, ajustant, perfilant, afinant, per fer-lo sostenible. Però això és una feina, insisteixo, de 40 anys. La crisi de l'estat del benestar a Europa comença l'any 75 i es manifesta amb tota la seva cruesa amb la primera victòria de la senyora Thatcher l'any 79 a Anglaterra. La nostra primera llei de l'estat del benestar és el 85. Per tant, paciència perquè portem 40 anys de retras. Ens queda molt per aprendre. Per tant, aquesta dinàmica d'aprenentatge jo crec que s'ha d'acceptar sense cap mena de dubte. Hi ha 4 preguntes, però 2 són del mateix tema, que és la duplicitat de nivells d'administració.
Les dues són per la Meritxell. En Jordi Ficapal pregunta com abordar el drama del solapament ineficient d'administracions, i en el mateix sentit Xavier Piqueras també pregunta: el nou estat, els nivells d'administració existents serien viables? Diu, és a dir, local, consells comarcals, diputacions, Generalitat, sense comptar què passarà amb el personal de l'administració espanyola? Perdona, l'última, pots repetir? Sí. Diu, el nou estat català, se suposa, els nivells d'administració existents serien viables? I diu entre parèntesis, és a dir, els nivells local, comarcal, diputacions, Generalitat, sense comptar el personal de l'administració espanyola. Bé, la resposta és molt simple, és a dir, no són viables. 8 nivells d'administració territorial no són viables ni ara, ni en el futur, ni ho són mai. És a dir, així no funciona un país, així no hi ha eficiències. Amb això no som eficaços ni intel·ligents, com diem, per adaptar-nos a la nova situació. Però és el que hi ha ara com ara. L'objectiu quin és? Rebaixar aquests nivells territorials i evitar totes les duplicitats del món i que tothom faci el que li pertoca. I que si podem ser 3 administracions en lloc de 8 o de 9, doncs molt millor. Per modificar, una vegada més, per modificar aquest estatus calen molts i molts consensos. Hi ha de ser un moment òptim per modificar-ho. Potser el dia que tinguem l'estat propi serà el moment de modificar-ho. Molt bé. Hi ha una genèrica sobre el tema de la formació dels funcionaris. En Sergi Gomà comenta, fa força anys la UPF va crear una diplomatura novedosa de gestió i administració pública. I altres institucions, com és SADE mateix també, no? I pregunta, es nota l'administració de professionals competents? Cal canviar la imatge de servidor públic? Mira, les diplomatures en gestió i administració pública, que eren unes bones diplomatures, per què han arribat a fracassar-ho, per dir d'una manera? Perquè aquesta diplomatura a l'hora d'entrar a l'administració tenia el mateix valor que tenia qualsevol altra diplomatura. Per tant, probablement això va ser un error conceptual, és a dir, aquelles persones que anaven a fer la diplomatura de gestió i administració pública representa que tenien un compromís amb el servei públic i que per tant ja ho tenien innat. És el que jo deia, abans i ara no es té en compte, el talent és els coneixements tècnics, les habilitats, les aptituds i el compromís. Per entrar a l'administració només es tenen en compte ara els coneixements tècnics. Aquest va ser un error de les diplomatures aquestes. És a dir, s'havia de partir de la base que les persones que feien aquest tipus de formació universitària tenien un compromís, volien ser servidors públics. I ells s'ho pensaven, però a l'hora de la veritat no se'ls considerava aquest mèrit. I aquest va ser l'error. Jo crec que en un futur aquest és un dels elements que s'ha de tenir en compte. La gent que fa polítiques té vocació de servei públic, li agrada el sector públic. I com deia l'Albert abans, nosaltres som molt raros. Per tant, escolta, si hi ha algú que li agrada, benvingut sigui, donem-li aquest valor, tenim-lo en compte. I per això jo crec que la gent es va anar desanimant. Jo crec que al llarg dels anys, aquí tenim una institució centenària a la Generalitat, que és l'Escola d'Administració Pública, que ha fet molta feina. També les universitats públiques, així com les escoles de negoci privada, han fet gran feina amb el tema de formació de servidors públics i de gestió pública. Jo personalment he fet un mestratge a ESADE de directius públics i jo crec que ja hem d'abordar, entre altres coses, i n'hem parlat més d'una vegada, la col·laboració pública o privada, doncs hem d'abordar a fer sinergies de totes les entitats, les institucions que estan fent formació a Catalunya per servidors públics, perquè n'hi ha moltíssimes. No sé, un afegit a el que diu la Meritxell. L'administració pública, per definició, és una organització absolutament pluridisciplinar. L'administració pública hi caben, per les funcions que exerceix l'administració pública, totes les professions. Des dels biòlegs fins als geòlegs, passant pels militars, seguint pels policies i acabant pels psicòlegs o els gestors culturals. Perquè justament aquesta és la característica típica del sector públic. És l'empresa més
diversificada que un es pugui imaginar. De fet, li proposo a un empresari que creï un sector públic, et diu que t'has tornat ximple, que com se t'acudeix barrejar xurros con verines, vull dir, perquè hi ha una especificitat dins del sector públic que és la gestió, o sigui, la funció directiva, la funció de gestió, la funció de gestionar pressupost, de gestionar persones, aquesta funció que és la que han alimentat aquestes diplomatures o els màsters de les altres universitats, etc. Aquí hi ha un problema, que és que o tens molt clar que vols ser directiu públic o potser el que has de fer és psicologia, medicina, història, i potser algun dia especialitzar-te en gestió si és que et toca o et ve bé. Hi ha una altra via, que aquesta és una experiència vocacional de petit, i de gran el que pots fer és, si et toca fer de directiu, formar-te per fer de directiu, que és el que també fa l'escola i el que fem a ESADE i el que fan altres universitats. La funció directiva, penseu que no és una professió d'origen, és una professió més de destí. La gent que fa els MBAs, per exemple, quasi bé cap ve d'una formació de gestió, sinó que són enginyers, advocats, biòlegs, metges, qualsevol que a més entra en aquesta lògica de la funció gestora del management de la gestió. Molt bé, i la penúltima, adreçada a la Meritxell, pregunta a l'Enric. Hi ha una paraula, Enric? Predi, gràcies. Els partits polítics, diu l'Enric, els partits polítics han tingut tendència a considerar les institucions com a predis, com a camps particulars. I això s'ha traduït en canvis de funcionament o càrrecs segons els partits que governen. Com es pot evitar, com es pot reduir el nombre d'assessors? Per llei, per consens? La pregunta és aquesta, no? Com es pot reduir més o menys? Ho veuen com un pastís? Bé, aquí hi ha molts aspectes, és una pregunta amplíssima amb moltíssimes respostes, no? Una de les maneres és diferenciar ben bé els rols que deia l'Albert Sela, no? El rol de polític, el rol de producció de serveis, el rol de gestió i el rol de control. La direcció pública professional és un pas en aquest aspecte. Per què? Perquè com més delimitis tu els rols, més dificultat hi haurà de canviar la gent a les seves professions. I aquest és un primer pas i en podem parlar llargament. Pel tema dels assessors, jo aquí tinc la meva pròpia manera de veure les coses i no sé si t'ho igual, però els polítics han de tenir el seu staff i han de tenir els seus assessors i en tenen poquíssims. Jo sé que es pensa que en tenen molts. Quan vam arribar al govern el 2011, el primer que vam fer va ser reduir un 43% els llocs eventuals, és a dir, els que es consideren assessors. Però d'aquests assessors que s'han quedat, un és el cap de premsa, l'altre és el cap de comunicació, l'altre és el cap de protocol i uns quants assessors més que evidentment els han de tenir. Llavors, no hi ha tants assessors. És veritat, potser encara es podria reduir més, però dic s'ha reduït un 43% i una mínima estructura de confiança del polític hi ha de ser. Ara, com més es defineixen els rols i com més es professionalitzi l'administració, més evitarem que passin aquestes coses. Molt bé. I l'última pregunta, però diu l'Albert Martín, un tema del mètode, de com millorar la reforma de l'administració, que és una reforma permanent per dir-ho així, i el tema cap a l'estat propi. Diu, no creieu que caldria fer una diferència clara entre tot allò que ja podem fer ara i construir i tot allò que només puguem fer si tenim el 100% de competències exclusives de l'estat propi? És a dir, diferenciar el país que podem fer i el país que podríem si fóssim independents. Jo puc contestar. Tenim bastant clar el que podem fer ara, el que podríem fer el dia que fóssim independents i fins i tot el que ens caurà el dia que siguem independents. O sigui, hi ha departaments en què la competència la tenim tota nosaltres i per tant és que no ens caurà ni un funcionari de l'Estat. Hi ha altres departaments que gairebé no tenim competències, on tenim menys i per tant haurem d'estar preparats per assumir-ho. Això vull dir que
si sabem, analitzat, no des del punt de vista de govern, més del punt de vista de partit, evidentment, quina és la situació que ens caurà. Sabem què és el que podem fer ara i sabem el que creiem que podrem fer el dia de demà i el que voldríem fer el dia de demà que diu l'Albert en aquesta pregunta. Vol dir que en puresa no estarem sotmesos a les lleis bàsiques de l'Estat i que per tant tindrem més marge. Aquesta és una hipòtesi en teoria factible, per tant això ens permetria fer moltes més coses. Evidentment, diguéssim, el calendari és a llarg termini i el llarg termini o al mig pot ser A o B. Molt bé, doncs moltes gràcies professor Albert Serra i Meritxell Masó, perquè jo penso que ha estat una sessió en la que ha estat com l'havíem pensat, de molt alt nivell qualitatiu i amb aquesta doble combinació de l'acadèmic i del polític. Moltes gràcies. En aquesta reforma de l'administració que dèiem que és tan necessària com complexa a la vegada. Bé, i tots vosaltres també, moltes gràcies, i la propera sessió serà dimarts vinent sobre el poder judicial de l'Estat propi amb els ponents Maria Josep Feliu i en Ramon Camp. Moltes gràcies i fins la setmana vinent.